Gràcies. En juliol del 2006, efectivament, va ocórrer en València el pitjor accident de metro de tota Espanya, un dels pitjors d'Europa, per no dir el pitjor també. I en els dies posteriors van ocórrer dues coses més importants. Una, l'avinguda del papa Beneït XVI, i l'altra, un dels exercicis d'ocultació de proves i de responsabilitats més grans que s'ha vist en molts anys. L'important era l'avinguda del papa i per això calia minimitzar i amagar al màxim l'accident. Així es comportà, per exemple, Canal 9. Es va muntar una comissió d'investigació en les Corts. Era inevitable no fer-ho, però es va muntar amb un objectiu, demostrar que l'única causa era l'excés de velocitat a què anava el conductor. El pobre conductor, cal dir-ho, havia mort i no es podia defendre. I així s'escolliren els tècnics i les persones que havien de comparèixer en les Corts. Les va escollir el Partit Popular i denegar la presència de tècnics més independents. Només escaparen del guió oficial els representants dels sindicats. I clar, algú els havia preparat el guió, el que havien de dir, la tesi oficial. Estigui com a diputat suplent en aquesta comissió que reunia matí, vesprada i nit per acabar pronte. La rapidesa no era només voler anar-se'n de vacances. Es tractava, sobretot, d'acabar pronte per a no donar temps a ningú a recollir la informació necessària. Claro, en aquell moment no sabíem que la gerent havia contractat a l'empresa H&M Sanchís per a preparar preguntes i respostes, però es notava molt que sempre eren iguals les conclusions. Sempre, al final, el conductor era el responsable. Vostès saben que un accident de tren, d'avió, de vaixell, mai és unicausal. Hi ha moltes tècniques de prevenció, hi ha moltes causes. Per exemple, les famoses balises que si s'hagueren activat i a més el software adequat, hagueren frenat automàticament els trens amb excés de velocitat a l'entrar en la corba. Este sistema estava operatiu en Madrid, en Bilbao, en París. No ho estava en València. Ningú s'havia preocupat del tema, malgrat haver hagut ja descarrilaments en Metro València. Es van amagar informes. Es va amagar el fet de que tècnics ferroviaris que havien baixat la mateixa vesprada de l'accident al lloc del sinistre indicaven a les clares que la causa del sinistre no era només el problema del conductor. Es va perdre el llibre d'avaries del tren sinistrat. El pobre llibre eixiria corrent per a no ensenyar el que hi havia escrit dins. Segur que va eixir corrent el llibre. Fa molts anys que passàvem diran, i tenen raó, però hi ha coses que es queden clavades en el lloc mentre no se'ls dona una eixida. Fa falta buscar una eixida decent i una eixida humanitària a este sinistre, per dos motius. En primer lloc, per a ressarcir a les víctimes és de justícia i és una qüestió d'humanitat. En segon lloc, per a posar les mesures necessàries per a que no torni a passar mai més. El nunca más d'una altra desfeta té aquí exactament el mateix significat. Gràcies. Vull començar reivindicant i rendint un homenatge a la dignitat, a la serietat i a la tenacitat de l'Associació de les Víctimes del Metro, que des de fa molts anys estan reivindicant calladament una sèrie d'actuacions. Crec que el seu exemple és el que ens fa estar aquí avui. I mire, senyor Grau, jo el primer que li demane és que es llisga la moció. No hi ha cap referència al tema dels tribunals. No hi ha cap referència. Mire vostè les propostes d'acord. Crear una nova comissió d'investigació. Mire, jo vaig estar en ella. Jo era suplent i estigui almenys en la meitat de la comissió i me sé com va funcionar. Li he intentat descriure. I em sembla gravíssim que vostè afirme que no hi va haver cap tipus de coacció, d'intentar definir els posicionaments. Escolta, per què va contratar aquesta senyora gerent a aquesta empresa H&M Sanchís?
ha aparegut en tots els mitjans de comunicació per a posar d'acord totes les posicions que acaben dient la responsabilitat és l'excés de velocitat que duia el tren per causa del conductor. Eixe era el final, i era el final que escoltàvem sistemàticament tots els diputats. Ens estaven enganyant. I sap vostè una altra cosa? Nosaltres vàrem proposar molts tècnics independents i no ens en van deixar entrar ni un. Només van entrar els tècnics que vostès volien, els del Partit Popular. Ens estaven enganyant, clar que sí, per això demanem una altra. I ens interessa saber on està el llibre eixe, que no té potes, que ho he dit en broma, no caminen els llibres. I ens interessa saber les opinions d'aquells tècnics que no s'ha dit i que van baixar la mateixa tarda als sinistres especialistes i que van donar les seues opinions a la gent de la Generalitat. I ens interessa saber moltes coses per acabar sabent la veritat. La justícia va pel seu camí, però la política en aquest tema del Partit Popular ha estat ignominiosa i ens agradaria que rectificara i per això li plantegem que rectifique. És imprescindible reobrir una comissió. En 5 dies mai s'ha fet una comissió en les Corts Valencianes. Dir que és una comissió normal no té cap sentit. I he estat molts anys de diputat. No ens ho compte. No té cap sentit. I al final hi ha unes conclusions i hi ha unes altres. Però resulta que quan s'acaben les conclusions, al dia següent apareixien informes nous en els mitjans de comunicació, etc., perquè generalment els que som diputats no som especialistes en seguretat ferroviària. Vostè ho entén, és normal i que necessitem temps per estudiar o per assessorar-nos. No ens donaren aquest temps. Es tenia que acabar corrent. Per això demanem una altra comissió d'investigació. És totalment raonable.